L'electricitat, símil hidràulic. La circulació dels electrons per un conductor, com veiem així en aquesta simulació, representa el corrent elèctric. Aquí estem representant mitjançant esferes el que serien els electrons. Llavors els electrons surten de la bateria, en aquest cas d'una pila, i van pel conductor fins a arribar a la bombeta. En passar per la bombeta fan que aquesta s'encengui i tornen a la pila. Evidentment, això és una simulació i és una forma molt visual de representar el que estan passant amb els electrons, ja que els electrons són molt petits i doncs, ens resulta difícil imaginar com van passant per un corrent si no el dibuixem o si no fem aquesta simulació. Serien capaços d'imaginar els electrons circulant per aquest conductor, passant per aquí per l'interruptor, fent funcionar el motor quan passen pel motor, fent funcionar la bombeta quan passa per la bombeta i tornar a la pila? Una forma molt més visual de veure què està passant en un circuit elèctric o en el corrent elèctric és imaginar que aquests electrons són gotetes d'aigua. Aquí tenim un circuit hidràulic. Utilitzem el símil hidràulic per a fer una visió més completa al nostre cervell del que està passant a nivell microscòpic amb els electrons. Aquí tenim un recipient amb aigua i el que farem serà amb una bomba pujar aquesta aigua a un dipòsit superior. Si ho traslladem al símil elèctric, la bomba seria la pila, que el que fa és agafar els electrons on hi ha més concentració d'electrons i portar-los a on hi ha menys concentració d'electrons, mitjançant un generador. Els electrons, en aquest cas serien l'aigua, el cabal d'aigua, el cabdal d'aigua, les gotes d'aigua, són els electrons que estan circulant. Al igual que aquí en el símil hidràulic, l'aigua està per la part de baix, puja per la bomba fins al dipòsit i torna a baixar per aquest tub fins a l'altre dipòsit. El cabdal d'aigua, per tant, seria el corrent elèctric, els electrons. Quan l'aigua baixa, l'energia potencial de l'aigua fa moure la turbina. I el mateix passa amb els electrons. Quan els electrons passen per dins la bombeta, fan moure, podem dir-ho així, fan moure la bombeta, la làmpada. La pressió que fa la bomba per a pujar l'aigua a la part de dalt seria comparable a la tensió. La tensió és simplement, també podem dir, diferència potencial, és que on hi ha més electrons, la concentració d'electrons se distribuirà on hi ha menys electrons. Per conveni, considerem que el corrent elèctric va del positiu, com aquest dibuix, al bord negatiu, encara que sabem que és a l'inrevés, que els electrons surten del bord negatiu i van al positiu. Així tenim un muntatge fet pel canal de YouTube Asilvente en el que veiem un circuit elèctric i el símil hidràulic al costat. Anem a analitzar què n'hi ha. En el circuit elèctric tenim una pila en la qual els electrons sortiran d'aquí, passaran per l'interruptor, com està engegat, doncs permetrà el pas dels electrons i un cop arriben al motor farà girar aquesta hèlix i tornaran a la pila. En el símil hidràulic tenim un recipient amb aigua, dins del recipient tenim un motor, este motor el que farà serà el mateix paper que fa la pila. Li donarà pressió a l'aigua perquè l'aigua pugui pujar per aquest tub, passarà per l'aixeta i aquesta oberta donarà pas a l'aigua i
quan arriba a aquest punt d'aquí on tinc el ratolí, baixarà cap a baix i farà moure doncs, la hèlix tocar la hèlix dins d'aquest aparell, la farà moure i tornarà l'aigua al recipient. Veiem com s'està movent la hèlix, ja que està el circuit obert, i en aquest moment els electrons estan donant voltes al circuit. Hem de tindre imaginació per a imaginar com els electrons donen voltes, ja que no els podem observar, però sí que amb el símil hidràulic podem veure doncs, algo bastant paregut al que està passant. L'aigua, en aquest cas, per a fer la comparació, serien els electrons i estan donant la volta i en passar per la hèlix està movent doncs, aquest motor que hi ha dins d'aquí i mou la hèlix i torna l'aigua al seu lloc. El comportament del corrent elèctric té moltes similituds amb el comportament del corrent de l'aigua i això pot servir per entendre millor el funcionament dels circuits elèctrics i el significat de cada magnitud elèctrica. Aquí tenim el circuit de l'aigua i en l'interior tenim un circuit elèctric representat amb uns signes que veurem en posteriors vídeos. Aquest signe vol dir la bateria, aquest l'interruptor per deixar passar la corrent o no deixar-la passar, en aquests moments no l'està deixant passar, aquest signe vol dir la bombeta i aquest una resistència, està oferint una oposició al pas dels electrons. L'aixeta que tanca l'aigua quan puja i l'interruptor que tanca la circulació, en aquest cas, són similars, ja que l'aixeta permet regular el flux d'aigua i l'interruptor o el comandament permet regular el pas de corrent. Aquí estaria la bomba hidràulica que possibilita que l'aigua circule cap al dipòsit superior, és a dir, li dona força, energia potencial, i aquí estaria el generador elèctric que provoca el mateix efecte. Una tensió en els seus borns i subministra electrons del bord negatiu al bord positiu. Com més potència té la bomba d'aigua, a més altura podrà fer arribar l'aigua. I el mateix passa amb el generador elèctric. Com més potència té, més voltatge podrà generar. Ja veurem després què significa la magnitud de voltatge. Un estreteniment de la canonada, veiem com l'aigua baixarà per aquí, per aquesta canonada, i així s'està estretint, provocarà una resistència en el pas de l'aigua. El mateix passarà en les resistències elèctriques. Dificultaran el pas dels electrons. La turbina pot aprofitar l'energia del moviment de l'aigua, això és una turbina, i se mourà quan l'aigua baixa. Com més gran sigui el cabal de l'aigua, més gran serà l'energia que farà moure la turbina. El mateix passa amb la bombeta o el receptor elèctric que hi ha en cada cas, o un motor o el que siga. Pot aprofitar l'energia del moviment dels electrons per a les aplicacions que siguen, com la llum, el moviment, etc. En definitiva, entendre el que està passant amb l'aigua en aquest circuit ens facilitarà molt entendre el que passarà en els circuits elèctrics i el significat de les magnituds d'intensitat, voltatge i resistència que veurem en els següents vídeos.